Aquest any és la novena trencada de mona. Novena, en aquest cas, nosaltres el que fem és un homenatge al que és l'ou. L'ou de Pasqua per nosaltres és la figura, és l'estandard, és l'emblema del que és la Pasqua. És el moment de la primavera, és el moment de benaurança, no? Que arriben, que les gallines comencen a pondre, i a partir de tot aquest procés de renaixement és quan ens trobem, doncs, amb aquesta festa. La mona de Pasqua no tindria cap tipus de sentit si no fos amb l'ou. Com que portem 9 anys, consideràvem que aquest any l'ou havia de ser el protagonista. Pensant en ous i com intentar superar o igualar o intentar buscar un tipus d'història, perquè clar, quan aquesta festa va creixent, la trencada mona com a tal va creixent, ens trobem amb la dificultat de que cada any anem pujant més el llistó. L'any passat amb el gegant vam aconseguir una figura en volum de 3 dimensions molt, molt, molt interessant, un treball molt profund d'esculpir amb diferents tècniques i així, i ens trobàvem, doncs, que aquest any era molt difícil igualar o superar el treball fet de l'any passat. I llavors, pensant una mica en la figura de l'ou, aquest any, doncs, a mi se'm va acudir d'intentar fer un joc d'ous, una escultura ben grossa, no? Intentar superar amb alçada, és la mona més alta que hem fet fins ara. És una mona que té 300 ous, estem parlant de 300 unitats d'ous, pesa 60 quilos, perquè dintre hi ha una estructura, unes ànimes fetes en xocolata pròpiament, que és el que fa que es mantingui l'estructura. Com a obra feta, juguem, com sempre, amb el blanc, el llet i el negre, no té gaire més secret. Segurament aquest any serà una de les trencades més espectaculars, en el sentit que amb un sol cop o dos cops, al ser una estructura tan fràgil i tan buida per dintre, tindrem una desmuntada. O sigui, no només és interessant el moment de muntar, sinó el moment de trencar, també com es desmunta la peça. I crec que bàsicament la gran part de la informació la tenim aquí. Aquest any el que fem per col·laborar, doncs tenim uns ous, qui vulgui aportar una mica amb la mona, com cada any nosaltres fem una mona participativa en format de bou, o el que ens serveix, i la manera de poder portar i poder fer créixer la mona, doncs, en aquest cas, és agafar i vendre aquests petits ouets. Qui vulgui col·laborar-hi, doncs, al llarg de tots aquests dies de Pasqua i el propi dia de la trencada podrà col·laborar-hi. I evidentment, doncs, és el dilluns de Pasqua, a les 12 del migdia, plogui, nevi o faci sol, farem la trencada igual. Clar, tota aquesta part d'ous nosaltres l'hem lligat una mica amb el cas concret d'en Joan Coma, regidor de Capgirem Vic. Aquí li demanen 8 anys de presó per fer una metàfora tan senzilla i tan simple en un ple de l'Ajuntament de Vic, quan va dir que per fer la truita s'havien de trencar els ous. I aquest any, doncs, nosaltres el que hem volgut ha sigut fer un homenatge a en Joan, i un homenatge amb una causa democràtica de base, que és algo tan senzill com que volem votar, volem data, volem pregunta, volem fer un referèndum i volem decidir. Som un poble adult, gran, i que tenim tot el dret del món a poder-nos expressar lliurement i decidir què volem ser i cap allà on volem anar. Si en Joan, per fer aquesta metàfora, doncs té aquest conflicte o té aquesta situació que és totalment rocambolesca, no és res més que és un intent més de l'Estat espanyol per deslegitimar aquesta causa. Nosaltres en aquest cas hem convidat en Joan per fer extensible aquesta crida a qualsevol altre càrrec electe imputat, sigui l'alcaldessa de Berga, la Montse Venturós, sigui en Francesc Com, sigui qui sigui, més igual al color polític, més igual l'origen o el partit que això representi. Jo crec que la transcendència, el moment històric que vivim, és prou important com perquè entre tots i totes ens apuntem socialment, des de la base, ens apuntem a donar suport a totes aquestes persones i a les que faci falta, perquè d'aquí al setembre nosaltres hem de posar una data, hem de posar una pregunta i hem de poder votar.